Em fa molt de goig poder anunciar que donem inici a la que és ja la 15a edició de la Catosfera. A més, enguany hem fet un canvi d'espai. Fins ara ho fèiem a l'Auditori Josep Irla, on s'han acollit i tractat molt bé. Però hem vingut aquí a l'Espai Caixa, on també ens han tractat molt bé, i sobretot perquè és un auditori més gran, perquè cada any doncs, estem tenint més gent, i sobretot en l'àmbit de la secundària és una de les parts de la Catosfera que funciona millor. Per tant, moltes gràcies per venir, moltes gràcies als professors per la confiança. I res, que em fa molt feliç pues això, tornar a estar aquí una vegada més a Girona, que sempre ens ha acollit de manera formidable. Espero que us ho passeu molt bé i que aprengueu moltes coses. Us passo a l'alcalde, senyor Lluc Salellas. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan. Benvingut i benvinguda a Catosfera a la ciutat de Girona. Benvinguts totes i tots. Em comentava en Joan doncs, que veniu de l'Institut Santiago Sobrequés. Ahir justament vaig venir a l'institut, al vostre institut, que és també doncs, el meu institut, perquè hi vaig estudiar fa uns quants anys i per tant sempre hi ha una connexió especial amb aquest centre educatiu, tot i que crec que avui el més important i un dels motius pels quals sóc aquí és perquè projectes com el de la Catosfera, que és una iniciativa, en aquest cas privada, que ve a la ciutat amb uns objectius molt clars, que no són objectius de lucre, sinó que són objectius socials, cívics i educatius, doncs que projectes com aquests el que busquin és precisament connectar amb els joves, connectar amb els centres educatius i caminar d'aquesta manera conjuntament cap al futur de la ciutat, un futur doncs, que evidentment passa per les noves tecnologies, un futur que passa per la comunicació, per tot d'elements que avui segur que treballareu en aquest auditori, doncs és un projecte que ha de ser benvingut a la nostra ciutat. Per nosaltres, que la Catosfera es faci a Girona és un plaer. La Catosfera significa una aposta clara per la llengua catalana, pels països catalans, dos elements que són pilars de la nostra ciutat, dos elements que defensem com a govern de l'Ajuntament de Girona, amb els quals hi apostem, i per tant tot allò que tingui a veure amb la llengua catalana, tot allò que tingui a veure amb els països catalans, tot allò que tingui a veure amb fer que aquests elements tan importants pel país tinguin futur i estiguem presents també doncs, en la comunicació i en les noves tecnologies, l'Ajuntament de Girona hi serà. Dit això, animar-vos no només a que avui aprengueu i participeu activament, sinó que quan sortiu d'aquí, a la tarda pugueu tornar a la Catosfera o demà a la tarda pugueu tornar a la Catosfera, que hi ha moltes activitats interessants, dissabte també, i que quan s'acabi la Catosfera us impliqueu i aprengueu a nivell de ciutat. Hi ha moltes entitats, hi ha molts espais on necessitem com a ciutat que els joves hi sigueu, que els transformeu i que feu avançar la ciutat. Si ens estimem Girona, la millor manera d'estimar-nos aquesta ciutat és canviant-la i sobretot que els joves prengueu l'iniciativa perquè vosaltres sou, més que ningú, qui millor coneixeu el present. Moltes gràcies i molta sort. No està complicat, mama, no està complicat, de veritat. Però no facis like, No, a story, ja o no? Doncs no facis de stalker, Vigila, no te'n fiquis, que hi ha intel·ligències artificials que pensen més que intel·ligències corrents. Que ja ho sé que no ets una experta digital, però no ho deia per tu, mama. T'he de deixar, Parlem després. El que vulguis, jo després t'ho explico, però ara no puc, Hola! Ai, perdoneu. Ara, benvingudes, benvinguts, benvingudis a aquesta activitat que es diu l'Expert Digital. Com ja heu pogut notar, la meva mare no és gaire experta digital. Com esteu? No ho sento. No, en sèrio, que no ho sento.
Que estic a casa. Espero que estigueu molt bé a les vostres butaques, eh? I qui sóc? Molt bona pregunta. Soc l'Albert Roig, el Roig a xarxes. Si no recordeu el meu nom, em podeu dir Freddy Mercury d'AliExpress, eh? Perquè porto bigoti. Soc creador de contingut des del 2020. També sóc actor, presentador d'aquest esdeveniment. I també sóc el de Puntcat. Soc moltes coses. I què faig? Doncs faig vídeos. Faig vídeos d'humor en català, sobre el català. Vídeos d'humor parlant sobre temes de la Fundació Puntcat. Què és la Fundació Puntcat? Doncs vol ser la casa dels catalanoparlants a internet. I el seu propòsit és fomentar la llengua i cultures catalanes a les xarxes i a internet. Amb els vídeos que hem anat fent amb la Fundació.cat al llarg d'aquests 3 anys, doncs hi ha temes com què és la Fundació, què és un domini.cat, projectes fundacionals, aquí els veure, diferents tipus de vídeos que hem fet. Què heu de fer per ser creadors de contingut en català? Doncs fer contingut en català. No, jo vaig començar fent algun vídeo en castellà, però va arribar un moment que vaig dir, escolta, ho faig en català, que em surt més còmode, més fàcil. I vaig començar a crear contingut i vaig començar a descobrir tot de creadors i creadores de contingut en català, com tots aquests, que són alguns dels que hi ha actualment, que podeu trobar tant a Instagram, com a TikTok, com a YouTube, com a Twitter, com a Tinder, també els podeu trobar. I jo, com us he dit, faig humor, faig vídeos de paraules en català, d'insult, perquè tot té el seu tipus de contingut i en català també es pot fer. Des de moda, humor, cuina, podcast, i segur que us deveu estar preguntant què farem avui aquí, o bé, què heu vingut a fer avui aquí? Doncs mira, heu vingut a la Catosfera 2023 i per tercer any ens toca encetar aquest Catosfera i intentarem trobar l'expert o experta digital que està allà assegut entre vosaltres. I el trobarem avui en directe des de Girona. Bueno, jo estic a casa, potser hauria de venir. Què us sembla? Vinc. Sí? Internet ens ha ensenyat moltíssimes coses, però a vegades s'han de fer les coses en persona. Espereu-me 2 minuts i vinc corrents. Bueno, si vinc en Renfe potser trigo una mica més, vale? Comença l'expert digital. Un fort aplaudiment per mi. Fins ara! Més. Oh! Bé. És. Què tal? Bon dia, Catosfera, com estem? Bé! Vale, molt bé, ui, estan aquí, estan a tope. Està tot bé? Sí, és, molt bé. He arribat, tot i la Renfe, he arribat, estem bé. Benvinguts, benvingudes, benvingudis a l'Expert Digital, aquesta activitat que ja és el tercer any que fem i que torno un any més. Tornem a intentar fer un aplaudiment quan jo digui expert digital, vale? Dic expert digital i arrenqueu espontàniament. No, un moment, que encara no ho he dit, saps? Jo, com si fos espontani, vale? De cop i volta, jo dic expert digital i... Uah! No, encara no. Espera. Mira. Benvinguts, benvingudes, benvingudis a l'activitat l'expert digital! Molt bé! Clar que sí! Molt bé. És que tot això és perquè la gent a casa seva es pensi que estem a un concert de la Muixca, saps? Vale? Perquè així diguin, uah, jo vull estar allà. Bueno, perquè diguin que el català no serveix per res, eh? Que us obliguen a utilitzar-lo. Spoiler, aquí hi ha premi. Vale? Hi ha un premi, no passa res. Com ja us he dit, sóc l'Albert Roig, creador de contingut en català, tranqui, que no és contagiós. Vale? Jo vaig començar a TikTok a fer vídeos, sabeu què és TikTok, oi? No, mira, jo t'ho explico. Mira, TikTok és una aplicació on la gent penja en vídeos. Acostumen a ser curtets. Els vídeos també, vale? Calma. Però jo no sóc curtet, eh? Bueno, d'alçada una miqueta, però res més. Ja sé que no m'esperàveu a mi, que esperàvem una estrella així molt gran, tipus la Rosalía, la Shakira, la Peppa Pig... Però he vingut jo. He vingut jo, ningú podia, així que sorri. I bueno, jo encara no sé per què em van agafar, per ser el de Puntcat, perquè jo podria ser boomer. El xiclet no, pels professorat. Xiclet no, que només l'han pillat ells, no passa res. Total, que avui he decidit sortir de la pantalla per estar aquí amb vosaltres, vale? I posar-vos a prova. Per un dia que us fan sortir de classe i fareu un examen, sorpresa! Sorry. Ui, això ja no us ha fet tanta gràcia, eh? Ui, pobres, tranquils, que són preguntetes senzilletes, divertides, sobretot per mi, per veure els nervis, la competitivitat. Jo des d'aquí ho veig tot, bueno, de fet no veig res ara mateix, no us veig ni les cares, però no passa res. Ara sí, doncs, que comenci l'activitat de l'expert digital. Vale. Vale.
En què consisteix aquesta activitat? Doncs mira, ho esteu fent molt bé, eh? Això d'aplaudir, manteniu-ho així, que està súper. Jo m'he proposat trobar la persona experta digital. Qui sap què és una persona experta digital? Espera que baixo. Espera que baixo i... Si no, bueno, mira, us ho explico jo, us ho explico. Mira, una persona experta digital és una persona que si li parlen de SEO, de webs o de bits, no es pensa que és una botiga de roba. Vale, mama? Ho has entès? Sí? Molt bé. Va, deixem de parlar ja, sembla, ja ens hi posem. Sí? Ens ha faltat una mica la musiqueta, ara que estàvem fent els aplaudiments. Us demanaria que quan jo ara digui ens posem seriosos, fem com un tutun, saps com en Netflix, aquest punt de, que t'espanta, que sobre Netflix fas, ostres, tutun. Vale, vull un, quan jo digui ens posem seriosos, fem un tutun. Ho hem entès, això? Oi que educats, eh? Professors, professores super, eh? Estan, bueno. Ens posem seriosos? Un tutun, més Netflix, necessito més tutun. Vale, vale, la música la deixo per la mosca. Però bueno, seguim, que està bé. Ens posem seriosos perquè sé que entre vosaltres està la persona experta digital. Vale? I aquest serà la persona que respongui millor les preguntes que tenim per avui i s'endurà el diploma i el reconeixement com a l'expert o experta digital de la Catosfera 2023! Però com ho farem això? Com farem aquestes preguntes? No aniré jo preguntant perquè se'ns allargaria tot amb el que jo parlo. Aleshores, el que farem serà un Kahoot, que no és un Kahoot, que no és un alemany enfadat, ¿vale? Kahoot, i sabeu què és, no, tothom? No, allà diuen que no, de veritat no saps què és. Un Kahoot, farem un Kahoot, eh? Cada vegada. Un momentet. Que us explico com ho farem i després ja ens hi posem. Que ja us he vist tots amb el mòbil. Calma. Sabeu aquell vídeo? Pues aquest. Cada cop que jo doni una resposta, demanaria un petit redoble allò per anar veient, per posar més emoció, més coses, saps? Avui és classe de música, vale? Anem a provar el redoble una mica. Estic a punt de respondre. Un moment. Ui, que ja han entrat. És que ens hem avançat. Un moment. Un segon. És que no he vist que havien ja començat aquí. La cosa és, cada vegada que jo faci una resposta, farem un redoble. Podem provar el redoble amb les mans? M'agrada que vulgueu ensorrar aquest espai, està molt bé. Ja van apareixent gent, podeu anar posant els nicknames? Clar que sí. Cada vegada és més raro tot, Juancho. Ens quedarà una batucada guapíssima, entre el tutun, els redobles, saps? Mare meva. Va, anem afegint-nos i ja sabeu entrar, entreu amb el QR i poseu el... Per què desapareix gent ara? Si algú no té internet, tenim internet amb... tothom pot accedir? Tothom està podent accedir? L'internet era reservat. Si algú necessita internet perquè no li funciona, escolteu-me. reservat-espai-caixa-gir i la contrasenya és internet amb B majúscula i una arroba. Ja està. Mare meva. Posem-nos noms divertits, però... Anem entrant. Va, que ja sabem entrar aquí. Idoia. Noms més llargs no n'hi ha. Lori Money? De veritat. Joel el Fifas. Molt bé, Joel. Cada vegada és més... M'encanta l'Scarlet, perdoneu. Ja no. A veure, noms que jo després pugui pronunciar, perquè si no...
Ja us dic jo que això serà... Això serà guapíssim. Eloi, va, anem entrant. Deixem els últims segons per entrar. Mentre us vaig explicant que veureu, quan hagueu entrat tothom, no sé quants, estem 50, quants som? És que ara mateix no ho sé. Hi ha 50 persones. Heu entrat tothom? No, vale. Vale, últims segons per entrar, sisplau. Calma. Vale. No, què? A veure, un moment. Qui falta per entrar? Qui falta? No veig res. Aquí no podem entrar. Heu provat l'internet? Ah, ja l'hem baixat. Nasti. Va, qui quedi per entrar, que entrem ja. Ah, hi ha límit de jugadors, creu. Hi ha límit de jugadors? Sí, vale, doncs. Els que no heu pogut entrar, amb el del company del costat, compartiu el joc. Sap greu, va. Si us sembla, comencem amb aquests participants. Tindreu de 20 a 30 segons per respondre a les preguntes i són preguntes de molts tipus, d'acord? Esteu preparats? Comença l'activitat de l'expert digital. Va! Vagi. De la catosfera, vinga, primera pregunta, va. Quiz. En quin any es va crear el World Wide Web? El www. El 74, el 28, el 2000 o el 91? Ah. A veure quanta gent la fa bé. 4, 3, 2, 1... Redobla. Resposta correcta. Molt bé. Un moment. Els desubicats del 1800, crec que allà encara no, i els del 2000, sorry, no, era els 90. El carterista, que qui és el carterista? Cuidado, compte. El Maxi, l'expert, allà el Maxi, molt bé, Maxi, darrere, molt bé, eh? I la Rosa Coso. Hola, oi, què tal? Mira, aquesta va tot bé. Molt bé, eh? Aquí darrere, clar que sí. Molt bé. Va, anem a per la següent pregunta, va, que ho esteu fent molt bé. Següent pregunta. Hem començat fàcil, però què significa l'acrònim URL? Unicorn Resource Locator, Unified Resource Locator, Universal Retrieval Link, Unique Resource Link. Aquí l'anglès, eh? Idiomes, querida, saps? Com ho tenim això? Un redoble. Ui! Ha canviat Lori Money. Anem puny, molt bé. Aquí. Ara us heu cagat una miqueta, eh? Perquè la pregunta, pam, l'hem fallat una miqueta. Però poc a poc, n'hi ha de més fàcils. L'Aina, qui és l'Aina? Aina, com sent això de pujar de cop? Bé, no sap, ella no sap, molt bé. Carterista, hem baixat, no passa res, tens moltes preguntes encara per tornar amunt, va, anem, us sembla que anem amb la següent? Doncs som-hi. Quin és el nom del cercador de Microsoft que competeix amb Google? Bing, Yahoo, DuckDuckGo,
Ask.com. Quin és? Qui ho sap? Va. És fàcil, aquesta és fàcil, eh? És facileta. Els boomers també la podeu saber. És fàcil, és fàcil. Moment, és que va molt ràpid. Carterista. Carterista ha tornat a pujar. El Maxi l'expert. Qui és el Furros? Qui és el Furros? Hola, Furros, on estàs, Furros? Molt bé, anem pujant, molt bé, molt bé. Va. Algú ha dit a l'ask.com? L'ask.com a mi em sona una mica a asco, saps? I, bueno, espera que potser em fan fora i millor que no. Va, anem per la següent, és que sóc millennial, sabeu? Jo em quedo amb el Google, que ara el Google ja torna a posicionar el català, el contingut en català. Què ha passat? Me l'ha passat. Qui és considerat el pare d'internet? Va, Steve Jobs, el Rubius, Pinto Cerf, Mark Zuckerberg. Anem un palet més lent, please. Qui és el pare d'internet? És que no puc acabar ni de parlar, imagina't. No em deixen, em tallen. Vale? És Vinton Cerf. Un segon. Calma. Qui, de veritat, el Rubius, el pare d'internet? El Rubius? Qui ha votat el Rubius? Ai, ai, ai. El Rubius no. I qui ha votat Steve Jobs? Steve Jobs, eh? No, no. És Vinton Cerf. Vinton Cerf, que a més va ser un dels impulsors de l'aprovació del domini.cat quan era a ICANN. Ara sí, next. Passem. Vale, anem a veure el rànquing. S'ha quedat igual. El carterista segueix a dalt. El Maxi l'expert. Seguim amb el pòdium. Anem pujant, eh? Següent, va. Següent pregunta. Next, vinga. Un odiador en català és un... Stalker, hater, crush o pancake? Voteu. Tinc curiositat. Els boomers aquesta la saben? No ho sabem. 4, 3, 2, 1... Temps. Bé. Molt bé. Qui ha posat que és un stalker? Que és l'única persona que ha posat stalker? Ha sigut un moment... No. Ha sigut tu? Qui ha posat stalker? Que no, no passa res. Ha sigut els boomers? No, eh? Bueno, tothom sabem que és un hater. Molt bé, va, anem a veure com està el rànquing. Carterista. Bé. Allà. Helena, qui és l'Helena? Helena, molt bé, anem pujant. A veure si podem treure el carterista d'aquí. Ningú ha respost pancake. Veig que teniu l'anglès molt bé. Molt bé. Jo m'esperava que algú respongués a pancake, però no. No, va, anem per la següent. Com es diu la primera programadora de la història? Ada Colau, Ada Parellada, Ada Herkerberg, Ada Lovelace. Com es diu? Es diu Ada, però... A veure. Va, a veure qui la sap. Mira, l'Ada Lovelace, vale? Ada Colau? No, eh? Us heu confós una mica, eh? De l'Ada Lovelace, que a més, per si no ho sabíeu, cada segon dimarts d'octubre es celebra el dia d'Ada Lovelace per visibilitzar la feina de les dones en la ciència, tecnologia, enginyeria i matemàtiques. Un fort aplaudiment per les dones. Clar que sí.
I un fort aplaudiment per vosaltres, qui l'heu encertat. Qui ha votat Ada Colau i Ada Parellada, després les podeu buscar a Google. Vale. Seguim. Següent. Anem a veure com... Oh, Lori Moni. Vinga, vinga. Idoia. Idoia. Qui és la Idoia? Aquesta, en plan, ella... Ell... Què tal, Idoia? Hem pujat al pòdium. Estem al 3, al top 3. Estem al top 3. Bé, no? No, ai, dos, dos. Ets... Bueno, ets la 2. Ets la 2, molt bé. I l'Aina ja l'hem vist abans, oi? Aina. Seguim així. Molt bé. Molt bé, si m'agrada, va. Següent pregunta, sembla bé? Sembla bé? Ui, quin va ser el millor podcast de ficció dels Premis Sonor 2023? Crims, Expedient C Trencada, Mix 97, L'Habitació Màgica. Sabeu què són els Premis Sonor? Premis de podcast? Doncs aquests, teniu aquests podcasts. Vinga. Vale, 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 8 persones. Qui d'aquí veu Crims? Tothom, no? Tothom, perquè 30 persones han respost Crims. No és Crims, ho sento, em sap greu. Va ser Mix 97, que és un podcast sobre... una mort que no és el que sembla. Us explico de què va aquest podcast perquè sapigueu que no és el de Crims el que va guanyar. És un podcast sobre una mort que no és el que sembla, que és una investigació que portarà Amanda Samper a descobrir la veritat que s'amaga en una cinta de caset. Sabeu què és un caset, oi? Sí? I sabeu què es feia amb un boli i un caset? Sí, eh? Arrullar. Ah, mira, heu estudiat, molt bé, molt bé, molt bé. Pensava que només ho sabíem els millennials i els boomers, saps? Pensava, aquí no ho sabran. No ho sabran. Va, anem per la següent pregunta, va. Ah, no, pel rànquing, me n'oblido. Idoia! Vinga, molt bé. Marta Portell. Marta. Qui és la Marta? Aquí també. Estàs copiant a la Idoia? Ah, no copis, eh? No copiem. I deia, oi, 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 oi. Oi, oi, oi. No, eh? No em copiem. Lori Moni. On està Lori Moni? On? No el veig. És que clar, jo no... Ah, va, a poc a poc. Tornarem a pujar. No passa res, no passa res. Va, som-hi. Següent. De què parla la creadora digital Croqueta de Xocolata? Mira-la. Pastisseria saludable pel cos i pel cap. Rànquing de les millors croquetes de Catalunya. Tot el que porti xocolata i es pugui menjar. Menjar saludable per mascotes. No ha vingut la croqueta? A veure, a veure. A veure si ho sabeu. Va, 4, 3, 2... Un... Bé, bé. Molt bé. El menjar saludable per mascotes també el podria fer, la Laura. La Laura crea contingut i la podreu veure també aquesta tarda perquè participarà a una taula rodona sobre si és fàcil aconseguir la viralitat a xarxes. Hi haurà altres creadors de contingut, hi haurà, crec que també Cèlia Espanya, hi haurà molts més creadors de contingut, però la Laura concretament fa pastisseria i menjar saludable pel cos i pel cap. El menjar saludable per animals també el podria fer, segur. Segur que un dia es converteix en xef de menjar... Ui, quin silenci ara, eh? Quin silenci, molt bé. Això està molt bé. Va, anem a veure el rànquing. Idoia encara? Idoia està allà? Idoia? Idoia aguanta, Idoia. Caral, on està la Caral? La Caral... No passa res, no passa res. I qui és? Iku, Iku? Home, mira, un aplaudiment per les boomers que han pujat al pòdium. Seguiu a la Laura? Seguiu a la Laura, eh?
Molt bé, molt bé. És que fa receptes molt xules. Seguim amb la següent pregunta, va. Seguim amb creadors de contingut. Quin d'aquests noms no és un creador digital en català? El Roig, Cap de Cep, Julen Music, Cabra Fotuda. Poseu. A veure què responeu, eh? Us veig. Mòbil allà, guapíssima la foto. Pateu, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Va! Oh! Oi, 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 un moment. Oi, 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 oi. Que no coneixem... Moment. Per favor. Per favor, sisplau. Qui ha respost al Roig? Qui sóc jo? Per favor. Que ja sé que sóc baixet, però se'm veu. Saps què vull dir-te? El Roig, no. Julen Music, o sigui, Julen Music és el Julen, que el veieu a l'APM, el veieu a vídeos també de música, Cabra Fotuda és del País Valencià, i evidentment, el que no existeix, però que si algú vol posar-se el nom d'usuari, Cap de Cep, jo crec que podria ser un boletaire molt viral, saps? Vull dir, podria estar bé. A veure com està el rànquing després d'aquesta resposta. La Idoia, molt bé, allà. Joel el Fifas, Joel. Joel, molt bé, Joel, molt bé. Faring? On està Faring? Bé, molt bé. Què esteu escoltant? Estan aquí amb els Atlètic, mare meva, a veure què estan escoltant. Va. Passem a la següent pregunta, seguim i anem a les intel·ligències. Què significa l'acrònim IA quan parlem de tecnologia? Intel·ligència alienígena, intel·ligència artificial, informàtica avançada, intel·ligència avançada. És fàcil, oi, aquesta? Ah, sí, clar. Pregunta-li a ma mare què és una intel·ligència artificial. Ah, ja he donat la resposta, molt bé, Albert, eh? Bé, un aplaudiment per vosaltres. La meva mare hauria respost intel·ligència alienígena i jo li hauria hagut de dir no, això és el que tinc jo a les 3 de la matinada un dissabte, saps? Intel·ligència alienígena en aquell moment. No, però molt bé, vosaltres, fins i tot el qui i cu, molt bé, allà, aguantant, anem a veure el rànquing, va. Idoia es manté, ella, Idoia està, mira, té fueguitos i tot, eh? Té fueguitos. Molt bé, Idoia, molt bé, aguantem allà, va. Següent pregunta, doncs, perquè el rànquing no ha canviat. Quina empresa va desenvolupar l'assistència virtual Siri? Microsoft, Apple, Amazon, Google. Quina serà? Hey Siri. Va, a veure qui ho sap o qui no ho sap. Tot bé. 10, 9, 8, ui. No m'ha donat ni temps. La solució és Apple, correcte. Qui ha dit Google? Google? Oh, és l'Àlex, la que no és la futbolista, saps? És l'altra. I el Microsoft? Microsoft 3, no, és Apple, evidentment. Anem a veure el rànquing, com el tenim, com ha canviat. Ah, Idoia, segueix allà, eh? Idoia, ja no et treuen, d'aquí. Idoia, estàs allà. Aguanta. Va, no deixem les intel·ligències artificials, anem amb la següent pregunta. Vinga, que anem amb la 12 ja. Quina d'aquestes eines d'IA no existeix? El ChatGPT, DALL-E i IA, TensorFlow. No ho sé. Jo no ho sé, no ho tinc apuntat, no tinc ni idea. T'imagines que ara no ho sé? Que no m'han passat ni les respostes? Quina és? 10, 9, 8, 7... Va. 3, 2, 1... A veure, resposta correcta?
Què hi ha? Què hi ha? TensorFlow existeix? Sí, sí, sí. De moment ho sento, però no hi ha cap eina que es digui... No hi ha cap eina que es digui què hi ha, però estaria molt bé. Estaria molt bé per saber qui truca a la porta, saps? Què hi ha? Li dius, què hi ha? Qui hi ha? Però bueno, seguim amb les intel·ligències artificials, que us veig molt posats en intel·ligències. Però Idoia... Idoia segueix. IQ, un aplaudiment per IQ, perquè estem allà en ratxa. Molt bé, molt bé. Va, següent pregunta. Quin és el nom d'un famós model IA de llenguatge que pot generar text altament coherent i realista? GPT-3, R2-D2, C3PO, HAL 9000. Aquesta... Ai, ma, que monos! Els... Saps? Boníssim. Va, aquesta la sabeu, no? També. S'està fent un selfie, pensava que estava fent un selfie, saps? Que podeu fer fotos a mi, per exemple, saps? Vídeos... 3, 2, 1... Bé! L'R2-D2... L'R2-D2 no, això és del George Lucas, saps? El robot. El GPD, molt bé, va, anem a veure com està el rànquing. Idoia està allà, Lori Moni, IQ, molt bé, molt bé. A veure, us explico que el GP3 és la tercera generació del xat GPT, que ha creat una empresa de laboratori d'Open Intel·ligències Artificials dedicada a la recerca dins l'àmbit de la intel·ligència artificial. Va. Però vigileu, no me la feu servir per fer resums i coses, eh? No. I si ho feu, no m'ho digueu. No m'ho digueu, els profes tampoc, saps? No m'ho digueu. Va, anem amb la següent pregunta. Canviem de tema. En quin any es va crear el domini .cat? El domini .cat, què és això? El 2005, igual que YouTube. El 92, amb les Olimpiades. El 71, coincidint amb l'enviament del primer correu electrònic. Què penseu? Aquesta ja és més de saber. El 2005, molt bé! Si algú no sabia què és el domini .cat, ja ho sabeu, que existeix. Existeix i el podeu fer servir. El 2005, justament aquest any, domini .cat fa 18 anys. Un fort aplaudiment pels 18 anys de domini .cat. Encara segueixo sent més gran jo, saps? Vull dir, tot bé. Anem amb el rànquing, anem a veure com està el rànquing. No, Idoia! Idoia, hem baixat. Hem baixat, no passa res. A la següent remuntes. Va, anem a per la següent, la 14, la 15. El domini.cat només em serveix per Catalunya. Sí, des d'Andorra no es veu. Sí, només es pot fer servir la Generalitat de Catalunya. No t'hi pots connectar des de tot arreu. Internet és universal. Només és per webs que parlin de gats. Nou, vuit, set, sis, cinc, quatre, tres, dos, un. Bé! Molt bé, molt bé, molt bé. Segon, un segon. Des d'Andorra? Des d'Andorra no... Si des d'Andorra no es veiés youtubers que vagin allà, no el podríem fer servir. Us hi podeu connectar des de tot arreu. De fet, el domini.cat és com la resta de dominis, ¿vale? Com el domini.com, el .org... Va, que us explico això. Es pot veure des de qualsevol lloc mentre hi hagi connexió a internet. Si no teniu connexió a internet, evidentment no es veu, saps? Això sí, les normes diuen que el contingut ha de ser com a mínim en català. ¿Vale? Així que anem
a la ultimíssima, ultimíssima pregunta. Una mica de tensió, una mica de redoble per l'última pregunta. Ah, no, pel rànquing, el rànquing. El rànquing, anem a veure... Molt bé, molt bé, molt bé. Qui és? Qui és? Júlia, Júlia. Molt bé, Júlia! Al final, allà, pa, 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 pa. Iku, Iku. Feliç, molt bé, s'aixeca, m'encanta. Hola, hola, què tal? Molt bé, molt bé. Superbé, això, eh? Al final, fer... molt bé. A veure, què tal? Espera't un moment, que no la sento des d'aquí. No l'he entès, eh? Perdoneu, és que jo estic sord, vale? I aleshores, acosta't, acosta't, vine cap aquí, vine cap aquí, vine cap aquí. I un aplaudiment! Ah, mare meva, mare meva, ordinador, des de l'any 86, déu-n'hi-do. Aquell any jo no havia nascut encara, vosaltres tampoc, vosaltres... No vull saber ni a quin any sou, no vull saber. Va, ara sí, anem per l'última pregunta, un redoble així. Vinga, vinga, última pregunta, va. És complicadeta, saps què és la dotació.cat? Ah, un paquet gratuït de la Fundació.cat per fer projectes webs amb els alumnes, un abonament gratuït a PortAventura pels estudiants de secundària, un examen per saber el nivell tecnològic dels alumnes, un premi de 3.000 euros pels millors llocs web en català fets pels alumnes. Va, quina serà? Va, ai, quina emoció. Quins nervis. Ara estic nerviós. 5, 4, 3, 2, 1, temps. Bé, bé, bé. Molt bé, molt bé. El de PortAventura. Qui és el de PortAventura? Quantes ganes tens d'anar... On està el de PortAventura, la persona? No la veig. La persona que ha respost PortAventura? És allà? Ai, s'estan pixant de riure. Bueno, em sap greu, no és un paquet per anar a PortAventura, no és un abonament, ho sento. I tampoc són 3.000 euros, però és un paquet gratuït de la Fundació per poder fer... a web amb els alumnes, així que ja ho sabeu, la Fundació.cat té la dotació.cat. Doncs, abans de canviar la pantalla, de veure com està el rànquing, dir-vos que això ja és el final del concurs, ha passat volant, no? Ha passat volant, jo estic suant, el que no està escrit, el que no està escrit, però us ho heu passat bé o no? Sí! Tornem a començar? T'imagines? Espera, espera, que hem de veure com ha quedat el rànquing. Teniu ganes de veure com ha quedat el rànquing? De saber qui ha guanyat? Sí, un redoble, fem un redoble, tothom redoble. S'ensorra. 3, 2, 1, rànquing! Ai! En tercer lloc, Iku! Un fort aplaudiment! En segon lloc, Farin! I en primer lloc, redobla, redobla, Lori Moni! Molt bé, molt bé, molt bé. Podem pujar, eh? Podem pujar? Podem pujar, podem pujar. Podem pujar. Lori Moni. Lori Moni. Un aplaudiment pels guanyadors, pel Lori Moni. Els que pugi Farin, Farin i Iku, que pugeu, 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 pugeu. Farin, que pugin, que pugin. Cap no? Home. I Farin. Farin també, Farin. Farin. Bueno, doncs, com que no em volen posar Farin, un aplaudiment també pels segons classificats.
Podeu posar aquí. Molt bé. Un micro no tindríem, oi? Aquí. Queda't els segons, molt bé. M'encanta. M'encanta perquè els de la generació Z semblo jo, eh? Perquè tots sou més alts que jo. Bueno, posem-nos una mica més endavant, que us vegin. Que us vegin. Posem. Un aplaudiment per ells i també per les que... L'aplaudim. Més bé. L'ex... Voleu pujar, Iku? Pugeu, va! Un aplaudiment per Iku! Va, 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 clar que sí, un aplaudiment! Clar que sí. Aplau... Fins que arribi aquí dalt, va! Fins que arribi aquí dalt! Què? Està fent captura de pantalla per dir que he guanyat! Que he guanyat! Ai, per la mare. La mare, no tindríem un... Bueno, és igual. Què tal això de guanyar? Espera, que ara us donaré una coseta. Però què tal això de participar? Bueno, nosaltres veníem només amb la intenció de participar i passar-se'ns-ho bé. No, a mirar. Perquè l'important és partir, que digues. Sigui, veníem amb la il·lusió de participar, de passar un bon rato, però bueno, al final ha passat. Passant, no? Espero. Però al final ha passat, hem guanyat i estic content. Molt bé. Un aplaudiment. Vine, vine. I aquí, com a, perquè el rànquing ha anat canviant durant tot el joc. Jo, mira. Mira, mira. Faring, què tal això de quedar segons? Bueno, estaria bé haver guanyat, però està bé cada segon també. Està bé participar. Està bé, bueno. Està bé. Heu après coses? Bastantes, sí. Bastantes. Hi havia alguna cosa que no sabies que volies dir? Tot ho sabies? O sigui, hi havia coses que he fet a voleo i unes altres que ho sabia. Però heu après alguna cosa nova, no? Heu après alguna cosa nova, allò que no sapiguessis? Ara s'ha quedat en plan, ah! Per exemple, lo del ChatGPT, allò, bueno, ho vaig marcar... Escoltem, que... O sigui, lo de la intel·ligència artificial, del GPT-3, jo no sabia que era la tercera... La tercera generació. Exacte. Home, el 3, però... el 3 informa de... Sí. No, ja, però jo m'ho esperava. Eh? No, ja, però sí. Quan posava GPT jo m'ho esperava i he marcat i ja està. Molt bé. I IQ? Vine. Han sortit. Què tal l'experiència? Ho heu passat bé? Molt bé, esclar. Sí? Heu après alguna cosa nova? I tant, sobretot sí. El del docent.cat, m'interessa. Ah, mira, la dotació.cat aquí. La dotació pels alumnes. Ah, doncs està molt bé. Espero que la pugueu gaudir, que la pugueu utilitzar. I ara jo vaig a fer, espera que deixo això, perquè no em puc amb tot, vaig a fer l'entrega del diploma als guanyadors d'aquesta... Expert digital, és un per cadascú, agafeu-lo, home. Un aplaudiment! Aplaudiment. No el tenim per vosaltres, no passa res. Molt bé per participar. Ja podem baixar. Voleu baixar? Baixeu. Veniu. Veniu. De veritat, moltes gràcies per haver participat en aquesta activitat de l'expert digital. Espero que us ho hagueu passat molt bé. Que espero que hagueu estat allà tan nerviosos com jo, perquè ja us dic, estava jo, mare meva. Ho heu fet superbé, heu estat a tope, espero que seguiu així a tope i que seguiu a la Catosfera, que hi ha activitats xulíssimes, vale? La Catosfera, mira, aquesta tarda hi ha la taula rodona amb croqueta de xocolata, Celi Espanya, Marc Lesan... Hi ha molta gent, una taula rodona que es fa, i el dissabte m'han dit que hi ha una activitat que és el Future Fest que es fa a la sala La Planeta, ho estic dient bé? La Platea, ja he canviat noms. Que es fa a La Platea dissabte a la tarda, que hi haurà Berta Roca i Xènia Casado amb el Loft, hi haurà les Campotades, hi haurà l'Àlex Tous, hi haurà molts creadors i creadores.
i esperem veure-us per aquesta catosfera, que us ho hagueu passat bé i fins l'any que ve. Un xingall. Un bon aplaudiment per vosaltres. Un bon aplaudiment per ells. Que vagi molt bé i fins l'any que ve. Adéu. Felicitats, eh? Gràcies. Ah, i ara us deixo... Ara us... Ara teniu aquesta activitat, que no sé si la veu. Que vagi molt bé. Felicitats, eh? Ben jugat, a l'última heu anat pujant, eh? A l'última heu anat... Jo aquí tinc el micro obert. Bueno, jo vaig parlar.